Aquest era l'aspecte que presentava el barranc de Remullà el passat divendres. I és que la forta pluja que va començar la processó de dijous a la nit a Vandellòs va continuar durant el dia de divendres sant. Fins a 135 litres van arribar a marcar els pluviòmetres d'aquest nucli del municipi. Una pluja que a més va anar acompanyada d'una forta calamarsa que va deixar alguns punts del paisatge urbà de Vandellòs emblanquinats. Un fort temporal local que va ser protagonista a tot Catalunya, ja que el segon poble del municipi en nombre d'habitants va ser el que va recollir més precipitació de tot Catalunya. Així ho destacava l'espai informatiu del temps de la televisió pública catalana. Tals van ser les conseqüències del temporal que alguns veïns van apropar-se fins al barranc per veure com l'aigua baixava pel riu Llastres. Un fet inusual que només es dona quan hi ha fortes pluges o neva al coll de Fatxes, capçalera d'aquest riu del municipi.